Bueno, com bé has dit, soc professor del Departament de Física i treballo amb materials. I actualment, doncs, amb els materials s'està denominant com materials intel·ligents. I al mateix temps, aquest concepte d'intel·ligència, doncs, també s'està aplicant a altres coses, com a les ciutats intel·ligents o inclús a la universitat. Per exemple, la Universitat de Girona va decidir en el seu claustre universitari que la nostra universitat és la universitat de la suma d'intel·ligències. D'acord? Llavors, comencem pel que seria materials intel·ligents. Si vosaltres busqueu informació en anglès, heu de buscar smart materials. D'acord? Bàsicament, la idea és que són materials en què com a mínim una de les seves propietats funcionals, és a dir, les propietats que estan associades a aplicacions concretes, és sensible a l'acció d'un estímul extern. I aquest estímul extern pot ser qualsevol, una tensió mecànica, un camp elèctric, un camp magnètic, la llum, encara que ja sabeu que la llum són ones electromagnètiques en un interval de freqüències determinat, no? O el pH, la humitat, la temperatura o molts altres estímuls. En funció de l'estímul concret i de la resposta del material, doncs podem parlar de materials piezoelèctrics, amb memòria de forma, electroactius, halocròmics o autocuradors. Ara bé, la primera qüestió és, realment els materials són intel·ligents? Jo crec que en el fons és un tema de vocabulari. Altres termes que podem trobar a aquesta traducció de Smart Materials seria, doncs, materials actius, adaptatius o també, en el fons, materials reactius, perquè reaccionen sota l'acció d'un estímul exterior. Què és el que succeeix? Home, que si diem que parlem o que estem investigant nosaltres, jo sóc un investigador de materials reactius, queda una miqueta així. En canvi, si li diem a la societat, no, és que estic treballant en materials intel·ligents, doncs queda bé. És una miqueta el que a vosaltres, en un altre nivell, ja sabeu que és allò de que ja no, has de ser, però també ho has de semblar. D'acord? Vivim en una societat de la imatge i llavors, d'alguna manera, els científics doncs, també formem part d'aquesta societat i llavors també estem constrenyits, diguem-ne, als mateixos aspectes que vosaltres podeu tenir en la vostra vida social. D'acord? Com ja us he dit, també hi ha el tema aquest de la universitat intel·ligent, En el fons és una qüestió de llenguatge i també del que us deia, d'imatge públic. De materials intel·ligents o smart materials podríem dir multitud de materials. Aquí us poso alguns exemples, no només de les coses que faig jo, d'acord, sinó perquè veieu, diguem-ne, el que implica, no? O exemples concrets. Per exemple, dins de la família dels materials fotoluminescents, és a dir, que són uns materials que tenen una resposta quan incideix la llum sobre ells, doncs hi hauria, per exemple, els materials electroluminescents, que són aquells que emeten llum quan hi passa un corrent elèctric. Aplicacions serien els díodes LEDs o les pantalles LCD. Els materials fluorescents són materials que absorbeixen radiació que prové de les ones electromagnètiques i l'emeten de forma gairebé immediata a una freqüència diferent. Un dels exemples serien marcadors que s'utilitzen per cèl·lules cancerígenes, o allò que heu vist en moltes sèries de televisió, no? L'oxidació en luminol per marcar molècules i, per exemple, detectar si hi ha sang. Si hi ha hagut sang, l'han intentat netejar en una zona concreta. Altres serien els materials fosforescents, que absorbeixen aquesta radiació electromagnètica, però l'emeten en retard. Llavors, aquí ja s'utilitza molt en joguets, en rellotges i també per marcar molècules perquè siguin fàcilment identificables. Per exemple, pesticides o hidrocarburs. És possible que indueixin contaminació i que tu no les detectis fàcilment. En canvi, si estan marcades en algun tipus d'aquestes molècules fosforescents,
doncs si hi ha una concentració important, diguem-ne, la detectes. Llavors seria un tema de seguretat. També hi ha altres materials que serien els electrocròmics. Els materials electrocròmics són que canvia el color en un sentit o en un altre quan hi ha una diferència de potencial i que en aquesta diferència de potencial, no sé si ja ho heu vist, diguem-ne, en els estudis que heu fet, indueix un transport de càrrega elèctrica i aquesta diferència de potencial doncs, pot arribar, per exemple, o es pot induir en sensors a partir, diguem-ne, de la llum que arriba del sol, de la radiació solar. Una aplicació serien vidres intel·ligents, és a dir, vidres que es van tornant opacs o clars en funció de la radiació solar que hi arriba. D'acord? Altre exemple, doncs serien els materials piezoelèctrics. Bàsicament, la idea més senzilla és la conversió d'energia mecànica en elèctrica. Encara que aquí, com veieu en aquest esquema, heu de pensar que sempre aquestes conversions es poden donar en els dos sentits. És a dir, tu pots convertir energia mecànica en elèctrica, però també pots convertir energia elèctrica en mecànica. D'acord? En el cas d'aquests materials piezoelèctrics, doncs la idea és un material que la seva estructura atòmica fa que quan estan submesos a pressió es genera una petita diferència de potencial en el seu interior i hi ha un transport de càrrega. Llavors es poden utilitzar micròfons o esmorteïment de vibracions i una aplicació d'aquestes que sol comentar és, per exemple, no? Quan aneu a fer educació física, doncs que hi haguessin sensors sota allà on esteu trepitjant i feu l'exercici, i llavors aquesta pressió que vosaltres aneu fent en la vostra activitat física es convertiria en energia elèctrica. Això, per exemple, hi ha gent que diu que es podria utilitzar en sales de ball, per exemple, de les discoteques. Evidentment, no seria una gran quantitat d'energia elèctrica la que es produiria, però la idea seria aprofitar qualsevol opció de transformar o d'aprofitar qualsevol petita energia. Potser la família més important o de la que sol considerar més important o dels materials intel·ligents són els materials que s'anomenen autoregeneratius o autocuratius. D'acord? Són materials que tenen la capacitat de reparar-se automàticament, és a dir, si han sofert algun dany, per exemple, una fractura, una fissura, reparar aquesta fissura sense cap intervenció externa, d'acord? Sense que hagis de venir un operari o tu mateix a arreglar aquesta fissura. Llavors, aquí tindríeu un exemple. Llavors, tindríem un material en una matriu polimèrica i pot estar reforçat, per exemple, en nanotubs de carboni o en un altre reforç que li dona més duresa. I llavors, hi ha una fractura i llavors el que hi ha és una reïna que interacciona amb l'aire o pot interaccionar també amb la humitat que hi ha en l'aire i llavors hi ha un procés de polimerització que fa que vagi ocupant l'espai de la fractura i ajudi a mantenir la consistència. D'acord? Aquí tindria un altre exemple. Això seria aquestes armilles de protecció antibales. Hi ha un impacte, hi ha una transferència d'energia i, evidentment, pot arribar-se a foradar. Llavors, aquí si el material és un teixit que es pot autorreparar, doncs aquest impacte es va tancant. Aquí veieu la imatge, hi ha un impacte i es va reparant. Evidentment, si l'impacte crea un forat molt gran, igual la reparació és parcial. Llavors, per això aquí veieu lliure free of pressure, sense pressió, i quan s'aplica pressió, doncs millora aquesta autorecuperació. Penseu que això no és una qüestió només actual. De fet, quan nosaltres estudiem, o els científics estudiem, a vegades trobem que amb materials que no pensàvem, hi ha aquests tipus de processos. Llavors, hi ha un article recent a Science
en el qual doncs, hi ha científics que han estudiat, diguem-ne, el formigó que feien els romans. Si vosaltres us fixeu, el formigó s'utilitza avui en dia en moltes construccions, però tots heu vist construccions o blocs de pisos de fa 20 o 30 anys que ja al cap d'aquest temps ja necessiten reparacions del material estructural. En canvi, tenim construccions de l'època dels romans, amb més de 2.000 anys, en un estat de conservació molt bo. Aquí hi ha diferents aspectes a considerar. Com el formigó és una barreja, hi ha àrids, calç i d'altres... i aigua, d'acord, i d'altres elements per formar aquest formigó, i hi ha tot un cert processat. Es considerava que la utilització de material pozolànic que prové dels volcans, d'acord, de roca volcànica, podia ajudar en aquesta conservació, però últimament s'ha detectat de que potser el que feien els romans és que utilitzaven calç viva. Llavors es feia un procés que aportava molta calor, a molta temperatura, i no calç apagada, com s'utilitza avui en dia, que és utilitzar una barreja en aigua. Llavors, això sembla que afavoreix que es formin uns clars, serien com uns precipitats, d'acord? Enmig del material hi ha unes zones on es formen uns precipitats on hi ha micro i nanopartícules de calç, d'acord? El que passa, d'acord, és que quan es crea una esquerda, arriba en aquest clast i el calci que hi ha en aquest calç reacciona en l'ambient, i el que fa és que aquesta reacció provoca que es vagi omplint l'espai de la fractura. D'acord? Llavors semblaria que aquest seria un dels mecanismes sense... I els romans, evidentment, no coneixien el mecanisme. Suposo que era per aprenentatge de utilitzar un mètode o un altre mètode que constataven determinades coses, perquè no disposaven de microscopis electrònics, per exemple. Llavors, aquí, per exemple, veieu que el que fan és, hi ha una fractura, és el que han fet és simular-ho en un formigó actual, d'acord, fabricant-ho actualment, han fet circular aigua, d'acord, i aquí veieu un diagrama, d'acord, on hi ha una C, d'acord, que hi posa menys clast o més clast, doncs continu, és que si no hi ha clast, diguem-ne, l'aigua va circulant per la fractura. En canvi, si s'han format aquests precipitats de calç, doncs el que succeeix és que hi ha aquesta reacció i al final l'aigua pràcticament ja no circula perquè el forat s'ha tancat. Llavors, veiem que realment això de materials intel·ligents, encara que sigui un terme desenvolupat actualment, doncs és quelcom que podem considerar, diguem-ne, que és molt extensible a qualsevol tipus de materials, i inclús si analitzéssim bé determinats materials utilitzats històricament, veuríem que tenen propietats que hem considerat recentment molt novedoses. D'acord? Dins d'aquestes famílies de materials, doncs hi ha els materials amb memòria de forma, que són materials que tornen a la seva forma inicial quan se sotmeten a determinats estímuls, per exemple, una tensió o pressió mecànica o un canvi de temperatura. Aquests són els tradicionals, per exemple, el nitenol, aliatges de níquel-titani. I també hi ha polímers. Per exemple, aquí veieu, diguem-ne, un iogurt, la tapa d'un iogurt. Doncs aquesta tapa d'un iogurt, igual tu el que tens és, quan la conforma, tu tens el quadrat, d'acord? A la zona aquesta del mig li apliquen calor i deformen, li donen la forma, d'acord? I llavors ja tens tu el recipient del iogurt. El que pots fer és, si juguessis en temperatura, el que veuries és que el plàstic tindria tendència a recuperar la seva posició inicial, d'acord? A recuperar la seva posició inicial, i és a dir, a que tinguessis a tenir la planxa quadrada. Això s'utilitza en aliatges metàl·lics, com us he dit, de nitinol,
I un exemple d'aplicació són els extens dentaris, d'acord? Els extens que podeu tenir alguns de vosaltres encara. A les dents, doncs, són aquests materials amb memòria de forma, eh? Està submès l'extén dins de la... en les dents, diguem, a l'interior, diguem, a diferents pressions, com mastegues, d'acord? Per exemple, i el que succeeix és que quan deixa d'estar aplicat aquest esforç, retorna a les dimensions originals fàcilment, inclús encara que hi hagi hagut un canvi de temperatura. Un altre exemple, en aquest cas seria aplicant un camp elèctric, seria el de la mà robòtica, d'acord? Llavors, aquests músculs, el material d'aquests músculs, seria un material amb memòria de forma, és a dir, que quan deixa d'estar aplicant el camp elèctric, recupera la forma inicial, d'acord? Igual l'aplicació del camp elèctric el que fa és que s'extengui, disculpeu, s'extengui la mà. És a dir, hi ha moltes aplicacions concretes. Tenen moltes aplicacions, però no crec que aquest sigui l'objectiu. Que sí que voldria remarcar que nosaltres aquí a Girona, doncs, durant més de 10 anys hem estat estudiant materials magnètics amb memòria de forma. La principal novetat o el que afegeix el que siguin materials magnètics és que a més de jugar en la pressió o en la temperatura, podem jugar en l'aplicació del camp magnètic. Els físics, el camp magnètic aplicat, extern, tradicionalment utilitzem la lletra H. Utilitzem la lletra H. En batxillerat normalment utilitzeu la lletra B, d'acord? Quan s'indueix un camp magnètic, d'acord? Però nosaltres per un camp magnètic aplicat utilitzem per diferenciar-ho la lletra H. Llavors, nosaltres tenim que podem jugar amb les tres propietats. Llavors, això fa, diguem-ne, que alguns d'aquests materials puguin ser molt interessants perquè poden tenir una transformació estructural, li diem de tipus martensític, entre una estructura que els àtoms estan ordenats d'una forma cúbica, que seria l'austenita, a una temperatura més elevada, i a una temperatura més baixa estarien ordenats els àtoms en una estructura més complexa, no cúbica. D'acord? I aquesta estructura se la denomina martensita. Aquest fet de que hi hagi aquesta transformació d'una estructura cúbica senzilla a una més complexa, cristal·logràficament, en l'ordenació dels àtoms, doncs, com es dona en els acers, doncs, quan es dona en altre tipus de material, també se li diu transformació martensítica. Encara que normalment, si alguna vegada us ho expliquen, us explicaran la dels acers. D'acord? Llavors, aquesta transformació és important, diguem-ne, una de les característiques importants és que té una estèrese tèrmica. Té lloc en un interval de temperatures quan refredes i si escalfes té lloc en un interval de temperatures diferent. A més, aquests materials magnètics amb memòria de forma, una de les coses que els caracteritza és que, com tots els materials magnètics, quan són ferromagnètics, és que hi ha una temperatura, que és la temperatura de Curie, a la qual deixen de ser magnètics. Això a què es deu? Home, perquè en el fons els àtoms, quan estan ordenats, els moments magnètics també estan ordenats. El magnetisme d'aquests àtoms també està ordenat. Què és el que succeeix? Si augmentes la temperatura, la tendència és que els moments magnètics d'aquests àtoms tendeixin a desordenar-se. Hi ha una temperatura que trenca el magnetisme, d'acord? I aquesta temperatura és la temperatura de Curie. Llavors, nosaltres podem tenir en diferents tipus de materials, per exemple, aquí, aliatges níquel-manganès-indi o níquel-manganès-estany, que nosaltres, per exemple, hem produït en els nostres laboratoris, que podeu tenir un material que sigui cúbic, una estructura determinada, i un comportament magnètic, i podem tenir les quatre combinacions. Per què és important això? Perquè en aquests canvis, en l'estructural i en el magnètic, hi ha una absorció i cessió de calor. I a part de poder-se utilitzar com actuadors magnètics, com a sensors en resposta a propietat mecànica, es poden utilitzar com a sensors magnètics, d'acord, sota l'acció d'un camp magnètic, però al mateix temps també es poden utilitzar en sistemes de refrigeració magnètica. És a dir, la idea és, penseu per exemple en la nevera que teniu a casa, d'acord? Ja sabeu que vosaltres teniu un circuit per on circula un gas i teniu un compressor en un costat i bàsicament teniu un procés cíclic, suposo que en alguna assignatura de tecnologia, si no ho heu vist, ho acabareu veient,
D'acord? I us explicaran els quatre passos d'aquest procés cíclic. I llavors la idea és que la nevera que està freda s'extreu calor de la nevera i aquesta calor es cedeix a l'exterior. Què és el que succeeix de forma natural? Si tu tens quelcom calent i quelcom fred, la tendència és que s'igualin les temperatures. Si tu el que vols fer és que el quelcom que està fred, mantenir-ho fred, necessites una màquina, que a nosaltres anomenem màquina tèrmica, que faci aquest fet d'extreure la calor i passar-la a l'exterior. Doncs la idea és, en lloc d'utilitzar aquest circuit en un gas, és utilitzar un material magnètic per fer aquesta extracció de calor de dins de la nevera per fer-ho a l'exterior. També en un procés cíclic en el qual s'aplica o es deixa d'aplicar un camp magnètic altern. ¿Vale? Per què es fa? Perquè els casos que tradicionalment s'empren en sistemes de refrigeració són gasos d'efecte hivernacle. I els estudis diuen que, a part de que no calen aquests gasos d'efecte hivernacle en la refrigeració magnètica, l'eficiència, com a mínim la teòrica, es considera un 30% superior i també es minimitza el soroll. Tots teniu potser una nevera vella i fa molt soroll. És el compressor del sistema de refrigeració. Llavors veieu aquí diferents tipus de materials. D'acord? Llavors veieu aquí TC i TM. En la gràfica que hi ha aquí, TC és la temperatura de curir, TM és la temperatura de transformació martensítica, i llavors el que s'indica és una o l'altra, i és el que indica l'increment de temperatura que hi ha en l'eix I, és en un procés adiabàtic, diguent-ne quin és l'interval de temperatura que hi ha, el salt de temperatura que hi ha quan s'aplica un camp magnètic, d'acord? Llavors, dins d'aquí nosaltres hem treballat en aliatges níquel-manganès indi, níquel-manganès estany o aquests aliatges, havent-li afegit una miqueta d'altre element com cobalt, ferro, paladi, titani, d'acord? O també hem estudiat alguns aliatges de base manganès-ferro, d'acord? Com aquests que aquí veieu de manganès-ferro, fosfo-germani, d'acord? Aquí veieu, diguem, els quatre processos, no és qüestió d'extendre'ns, però bàsicament la idea és que, igual que hi ha un processat de compressió i d'expansió, diguem, en la refrigeració convencional, la idea és aplicar camp, increase field, o deixant d'aplicar camp. I aquest seria el procés cíclic. Llavors dieu, això és molt bonic, però existeix realment? Sí. Podeu trobar articles, però també, si busqueu, podeu trobar que hi ha empreses que han fet ja dispositius comercials a nivell de prototip. No estan en el mercat. Per exemple, Astronautics té aquest sistema de refrigeració de vi. D'acord? Llavors, això està presentat en congressos, com quelcom factible i que es pot utilitzar com un sistema de refrigeració magnètica. D'acord? Aquí veieu també algun altre prototip industrial de Coltech i, evidentment, el que ja són molts prototips que existeixen a nivell de laboratori. D'acord? Ara bé, per què no aquesta tecnologia no està aplicada? Hi ha temes tecnològics, d'acord? Per exemple, el que cal és que aplicant poc camp magnètic s'indueixi, es pugui tenir una variació de temperatura entre l'interior i l'exterior important. Actualment cal aplicar camps magnètics molt grans, 5 tesles, 7 tesles, perquè aquest canvi de temperatura sigui important. I hi ha una altra cosa, i és que els millors resultats es solen obtenir per als aliatges que tenen terres rares, com el gadolini, el GD, que veniu aquí. Veieu? GD en sí. I a les terres rares, diguem-ne, hi ha poques i, diguem-ne, hi ha poca quantitat, per entendre'ns, i bàsicament els grans productors és Xina. Llavors, una de les coses que també ens trobem als investigadors és que, com formem part de la societat, doncs,
també tenim les constriccions que ens donen. Per exemple, cada vegada que he demanat un projecte i me l'han concedit per investigar aquests tipus de materials, he hagut de remarcar que analitzaríem materials lliures de terres rares per una qüestió, diguem-ne, de la quantitat que existeix en el mercat i que, per tant, estaria associat al preu, però també hi ha qüestions geoestratègiques. Hi ha qüestions geoestratègiques de les que els investigadors no ens podem escapar perquè segurament el finançament no l'haguéssim aconseguit. D'acord? Llavors, nosaltres què és el que fem? Pues el que us he comentat, nosaltres mirem d'aconseguir recursos i presentem projectes. I a vegades ens els donen i a vegades no. Llavors el que cal a vegades és treballar en xarxa, interactuar amb gent i buscar idees de finançament. Per exemple, aquí us dono un exemple d'un finançament que vam demanar fa uns 10 anys amb professors russos, d'acord? Que llavors la idea era, bueno, aprofitant aquest efecte en memòria de forma amb materials magnètics, doncs fer nanopinces, d'acord? Que es podrien fer per introduir-les en microscòpics, d'acord? Per treballar en nanoelectrònica, d'acord? O en microbiotecnologia. I llavors la idea és dir, doncs anem a fer aquests materials, però nano, d'acord? I llavors, en forma de pinça, perquè aplicant-ho deixem d'aplicar un camp magnètic, obres o tanques la pinça, d'acord? I llavors, clar, com estem parlant d'un objecte nano, el camp magnètic que caldria aplicar seria petit, vale? Llavors tens la idea, ja escrius el projecte, l'envies, i què ens va passar en aquest cas? Pues que ens el van denegar. Llavors, aquesta investigació, doncs, evidentment, no es va fer. Però heu de ser conscients que els investigadors demanem projectes. Normalment són públics, però també poden ser privats, diguem-ne, per fer investigació. Però després, en funció de la disponibilitat pressupostària i de les prioritzacions que hi hagi, doncs, poden donar-te o no donar-te el projecte. Però tu estàs contínuament obligat a buscar idees noves. Llavors, una de les coses que nosaltres tenim aquí en el nostre grup és que nosaltres podem fer producció de materials en forma de pols, per una de la tècnica que es diu mechanical alloying o ball milling, d'acord? En forma de massiva, en una tècnica que és un forn de fusió en arc, d'acord? O tenim una col·laboració amb la Universitat Politècnica i allà produïm cintes, material en forma de cintes, en la tècnica de mel spinning. Són les tres morfologies típiques que tenim de les mostres que analitzem. També hem treballat amb materials compòsits, és a dir, per exemple, utilitzar aquesta pols per barrejar-la en d'altre material, que és justament un dels projectes que tenim actualment. A més, nosaltres treballem, o vam ajudar a crear el nostre grup de recerca, una unitat d'anàlisi tèrmica que està vinculada als serveis tècnics de recerca de la Universitat de Girona. I hi ha molts equips on bàsicament la idea és, es determinen temperatures característiques de processos, de transformacions, i també podem determinar, com ja veurem, doncs, paràmetres termodinàmics. Com per exemple la entalpia d'un procés o la entropia. Paràmetres associats a l'energia que té un procés o a la entropia que té un procés. Utilitzem també molt el que serien els serveis tècnics de recerca de la nostra universitat. Per exemple, en la nostra universitat tenim equips de microscopia electrònica, varis, que els utilitzem per veure la microestructura del material a més augments dels que permet la microscopia òptica. No? Normalment, vosaltres haureu vist sempre un microscopi òptic. Clar, el senyal o la imatge es forma a partir de la llum. La llum té una longitud d'ona. Llavors, si vols anar a molts augments, la pròpia longitud de l'ona de la llum és una limitació a poder anar més augments. Llavors, els equips de microscopia electrònica utilitzen un feix d'electrons per poder aconseguir les imatges. Llavors, aquí veiem una estructura martensítica o una cara lateral d'una d'aquestes cintes, wheel surface. I nosaltres també veiem difracció de raigs X.
Que bàsicament aquí el que tenim és els àtoms estan ordenats. Aquesta seria una estructura cúbica complexa, molt complexa, que presenten els aliatges Hausler, que són un dels aliatges aquests que hem dit níquel manganès indi, níquel manganès estany. I nosaltres pues, mirem de veure la caracterització estructural en aquesta difracció de raigs X. Evidentment, com són materials magnètics, calen moltes mesures magnètiques. D'acord? Llavors tenim col·laboracions doncs, a la Universitat del País Basc, a la Universitat de Castella-La Manxa, a la Universitat de Barcelona, que ara en el projecte actual en un centre d'INDEA, que és un centre tecnològic que està a Madrid, d'acord, per fer mesures magnètiques, de cicles d'histèresi magnètica o d'altres propietats magnètiques com la magnetització. Aquí tenim la magnetització del material en funció de la temperatura i llavors ho estudiem en funció de les condicions de producció, de la composició de la microestructura o de tractaments tèrmics que podem fer en aquestes mostres. És a dir, la recerca és un continu mirar de fer coses i proves per mirar a veure què millor, si obtens un material amb millor propietats o no. D'acord? Llavors, us he remarcat que és molt important el tema de les col·laboracions en recerca. Llavors, aquí perquè les visualitzeu, doncs el que he fet és anar-me a Web of Science, en una base de dades, i els meus articles que em diguessin amb qui havia interactuat. D'acord? Per parlar a partir d'aquí. Us veieu que tinc interacció, o he tingut interacció al llarg d'aquests anys, en investigadors de molts països diferents. D'acord? A més o menys nivell. D'acord? La recerca s'ha de fer en xarxa. Llavors, a nivell internacional, doncs, els idiomes és molt important. Avui en dia l'anglès és necessari. D'acord? Però no heu de subestimar altres idiomes. Jo, per exemple, jo soc del... Jo tenia la vostra edat, jo estudiava, diguem-ne, el batxillerat o l'ESO, l'equivalent a l'ESO d'aleshores, al mil·lenni passat, és a dir, ja fa uns quants anys, llavors jo estudiava en francès. Ha estat un avantatge o un desavantatge? Clar, jo l'anglès el vaig aprendre ja quan estava a la universitat per llegir llibres científics, d'acord? Per llegir a la universitat bibliografia. Però què veieu aquí? Pues que tinc històricament col·laboracions amb països de l'àrea francòfona. Per què? Perquè quan he interactuat amb ells, el fet de jo parlar-los en una llengua que sol ser vehicular seva, en el Magreb ara s'està perdent, però en els professors de la meva edat, diguem-ne, sí que era una llengua força vehicular, doncs és normal que aquest desavantatge del francès, en canvi, s'ha convertit en un avantatge. Llavors, també és important realitzar estades a l'exterior, d'acord? Llavors, aquí us remarco que tinc un parell de comunicacions en Itàlia i una al Canadà, perquè jo vaig fer una recerca d'uns mesos en un centre, en un institut de recerca en materials de la Universitat de Gènova, a Itàlia, i vaig estar un any en un centre d'investigació del Canadà. Heu de pensar que encara que sigui Universitat de Girona, l'arrel d'universitat és el mateix que l'arrel d'universal. És a dir, que cal saber treballar en xarxa i col·laborar amb gent de tot arreu. Amb gent de tot arreu. A veure, aquí hi ha alguns exemples de coses que hem fet. Per exemple, les tècniques d'anàlisi tèrmica. Aquest seria veure escalfant i refredant els processos de formació de l'austenita en escalfar i de formació de la martensita en refredar. Veieu que hi ha una histèresi tèrmica. D'acord? Doncs a partir d'aquí es poden determinar les temperatures característiques, veure quin és l'interval de temperatures associat a la transformació reversible e histerètica i també es pot determinar a partir de l'àrea d'aquests pics la entalpia, que és una energia normalitzada. La entalpia que nosaltres mesurem és una energia normalitzada per unitat de massa. Segurament la entalpia que vosaltres ho veieu o us explicaran serà una entalpia normalitzat per mol, d'acord? Que el mol ja sabeu que sol utilitzar en fluids. D'acord? Però això, en el fons és una energia, és una mesura energètica. I una mesura associada, que és l'entropia, també es pot determinar. Com us he dit, podem veure per
difracció de raig X. Si l'estructura és cúbica, seria aquesta estructura L2-1 d'aquí dalt, o la estructura és martensítica, que seria a més baixa temperatura, per exemple, 150 kelvins, que veiem que l'estructura és monoclínica. L'estructura monoclínica és una estructura en els que els àtoms estan ordenats de forma no cúbica. Seria aquesta estructura que veieu aquí, on A, B i C serien diferents, les distàncies entre els àtoms en els tres eixos serien diferents, i a més hi ha modulació, és a dir, els àtoms no estan alineats, sinó que hi ha una certa modulació, un cert angle, diguem-ne, que va canviant, diguem-ne, en la posició dels àtoms. És a dir, que pot ser molt complexa de caracteritzar aquesta estructura martensítica. D'acord? Pues, nosaltres tenim els difractogrames i després utilitzem uns softwares específics per mirar de fer uns difractogrames teòrics que comparem amb l'experimental i a partir d'aquí podem mirar d'obtenir informació microestructural. És a dir, necessitem utilitzar programaris específics associats a la nostra recerca. D'acord? Llavors, aquí tenim exemples de mesures magnètiques, d'acord? No hi entraré en aquí gaire en detall. L'important sí, potser determinar que es pot determinar la variació d'entropia en la transformació. Aquí veieu valors calculats en funció del camp magnètic aplicat, de magnetic field, és el camp magnètic aplicat, doncs quina és la variació d'entropia que hi ha per la transformació estructural i quina és la que hi ha associat a la transformació magnètica, d'acord? Evidentment, per fer molts d'aquests càlculs, com us he dit abans, cal software, cal matemàtiques i cal informàtica, d'acord? Cal matemàtiques i informàtica. No sé si està algun d'aquests professors aquí avui, però estaran... Així estan una mica també contents. Llavors, nosaltres el que fem, doncs, hem treballat, hem intentat aconseguir materials que estiguin a prop de temperatura ambient, aquest que estan en vermell, que posa present work, i hi ha un coeficient que és del material, que és la capacitat de refrigeració, que és RC. D'acord? I nosaltres hem produït materials doncs, que estan aquí, on posa aquí present work. El present work és diferent la capacitat de refrigeració, RC, és diferent del COP. Quan compreu un sistema d'aire condicionat us donen el COP. El COP és del sistema de refrigeració. La capacitat de refrigeració és una propietat del material. El material caldria posar-lo en un sistema, integrar-ho en un sistema i llavors avaluar quin seria el seu COP. D'acord? Què és el que fem molt? O que podem fer també? Doncs simulació, utilitzar programaris i dir, ara si col·loquem aquest material en aquí, quin comportament tenim al centre? D'acord? I utilitzar programaris de simulació. D'acord? I llavors fer estimacions del COP utilitzant aquests programaris. I llavors potser un estudiant com aquest, com l'Enoi Fanals, doncs, va fer el treball final de grau. Quan va acabar el grau en enginyeria has de fer un treball final de grau aplicant uns programaris i sota la nostra direcció doncs, va fer simulació per aconseguir això. Quan Xavier Comas doncs, va fer unes altres simulacions en una altra configuració. D'acord? És a dir, també es poden fer simulacions. Aquí tindríem altres exemples. D'acord? Llavors, altres materials intel·ligents, per anar una miqueta acabant i que tingueu temps de fer-me preguntes, doncs, per exemple, nosaltres hem estudiat introduir partícules metàl·liques en forma de pols per a decolorar aigua que està contaminada per tints de la indústria tèxtil. I hem aconseguit que, en algun cas, d'acord, en 2-3 minuts, doncs, decolorar aquesta aigua. D'acord? Doncs això és una aplicació que no sé si aquests materials són intel·ligents o no, però hem aconseguit, a vegades en 3 minuts, depèn de les condicions, igual són 30 minuts, les condicions poden ser el pH, la temperatura, o pot ser també la concentració d'aquestes partícules. Vale? I una de les coses que estem estudiant ara seria imants permanents. D'acord? És una altra idea de finançament. Aquesta idea la fem en col·laboració en un centre de Madrid, en l'IDEA de materials.
estem coordinats, és un projecte coordinat. Llavors, la idea és que els imants que vosaltres teniu, que per exemple utilitzeu a la nevera, són, tenen molt poca densitat d'energia magnètica, són poc potents magnèticament. Els més potents són aliatges de, que tenen una terra rara, com el neodimi, ND, o el samari, SM. Però clar, aquí els proveïdors és Xina i hi ha poca quantitat. Llavors, la idea que nosaltres plantegem és que estem buscant materials que siguin una alternativa a molts d'aquests materials que tenen terres rares. Llavors, estem dient que la nostra idea és produir aliatges, manganès, alumini i ferro, níquel, en què els àtoms estiguin ordenats d'una determinada manera, que és l'estructura que es diu LU0, perquè si estan ordenats d'aquesta manera, es comporten com imants. No tots els aliatges ferro-níquel es comporten com imants. Però si estan ordenats d'aquesta manera, sí. I llavors mirar d'aconseguir materials que substitueixin això. Què és el que fem nosaltres? Doncs nosaltres col·laborem amb aquesta gent. També hi ha gent que està a Grenoble. Hi ha gent que està en una empresa catalana, que és IMA, que ens dona suport. I llavors nosaltres treballem, intentem produir aliatges manganès-alumini i aliatges ferro-níquel, ordenats d'aquesta manera. Penseu que els aliatges ferro-níquel ordenats d'aquesta manera, aquesta fase s'anomena tetratainita. La tetratainita s'aconsegueix o s'ha detectat només en meteorits. És a dir, es consideren processos amb molts anys de difusió a l'espai exterior. Per això a vegades diem als científics hem de fer innovació i quan fem aquesta innovació a vegades has de dir anem a intentar fer coses noves. I jo a vegades dic no sé si estem fent innovació o ens estem apropant a la màgia o a la ciència-ficció. De totes maneres, aquest fet d'intentar aconseguir aquesta fase tetraenítica del ferro-níquel, sabem que, per exemple, també ho estan fent investigadors nord-americans. D'acord? Bàsicament, el que nosaltres fem és mirar de produir els materials. El que fem també és mirar de fer compòsits. Els materials, els imants, són materials magnètics durs, és a dir, són hard magnetic materials. Llavors nosaltres el que fem, és que la idea que tenim és produir aquí a Girona un material magnètic tou, però que si l'afegeixes en una petita quantitat en el hard, li millora la seva resposta magnètica. D'acord? No cal ara explicar-ho, però la idea en el fons és fer un material magnètic compòsit. D'acord? Per millorar aquesta densitat d'energia magnètica que té el material. D'acord? Llavors, si parlem ja per anar concloent una miqueta de quina són la participació de l'estudiantat, diguem-ne, a la recerca que es fa a l'UDG, doncs ja sabeu que hi ha el campus jove de recerca, hi ha els premis que es donen a projectes de batxillerat, llavors, un cop estàs a la universitat, doncs a vegades hi ha beques de col·laboració en el departament, sobretot per estudiants d'últims cursos, hi ha el treball final de grau, si fas un màster hi ha el treball final de màster, en enginyeria, per exemple, a part del treball final de grau, doncs pots fer una estada en l'entorn laboral en una empresa, però també en uns altres laboratoris, en els laboratoris del departament. És a dir, que hi ha diferents opcions de participació de l'estudiant o de relació amb els investigadors de la universitat, tant els estudiants preuniversitaris com un ja es troba dins del sistema, d'acord? Llavors, aquí remarcar-vos que jo estic en el grup de recerca en materials i termodinàmica i ara actualment el coordino, però que si busqueu a la plana web de la Universitat de Girona en recerca, en els grups de recerca, veureu també que hi ha uns quants grups que es dediquen a l'anàlisi o al treball en recerca de materials, per exemple, el d'anàlisi materials per al disseny estructural, el de biomaterials i el de materials sostenibles. Encara que, en el fons, també
Tots tenim la tendència a dir que si millorem l'eficiència energètica del nostre material, doncs el nostre material també està millorant la sostenibilitat. D'acord? I si treballem en materials nano, doncs també estem fent materials en aplicació en nanotecnologia. D'acord? És el que us comentava a l'inici, diguem-ne, de la importància a vegades de les paraules. No? Llavors, estem parlant de que la universitat és intel·ligent, llavors heu de ser conscient que els professors doncs, ens demanen fer la docència, evidentment, si no hi ha una docència, no hi ha contractes, però al mateix temps hem de fer de gestió, hem de fer la recerca. La gestió pot ser interna en el departament o en el centre o pot ser de la pròpia, del propi projecte. I aquesta gestió pot ser econòmica, d'acord? És a dir, has de ser economista, també. Has de fer, intentar fer transferència a la societat, per exemple, a les empreses. Has de fer divulgació. Llavors, en el fons, a part del professor universitari, doncs, hem de ser científics, com diu aquí, tecnòlegs, pedagogs, economistes, interactuem amb gent del nostre nivell o amb els estudiants, psicòlegs, hem de ser comunicadors, hem de saber una miqueta, hem de saber idiomes, d'acord? Una miqueta de tot, d'acord? És a dir, has de ser, d'acord, bastant pluridisciplinar. El que passa que també has de ser conscient, diguem-ne, que la recerca, tu decideixes per quina recerca apostes. Per això, si tu estàs en una empresa, igual estàs obligat a fer el dia a dia d'aquella empresa. Aquí tens una certa llibertat, però evidentment estàs obligat a fer-ne de recerca. Llavors, per concloure, us agraeixo l'atenció i, evidentment, aquí hi ha hagut molta gent que ha treballat en el grup de recerca. Llavors, de tots els grups que han treballat al llarg d'aquests 25 anys, potser el que voldria remarcar més són el grup que va estar treballant en un període de temps que vosaltres coneixeu bé, que és el de la pandèmia, i aquí estic jo, amb el professor Joan Saurina i la professora Lluïsa Escoda. Hi ha un parell de persones que ara una està fent un estada postdoctoral, l'ASMA, al País Basc, i un altre està treballant aquí en una empresa, Matrisats. Hi ha un noi que està fent la tesi amb nosaltres i hi ha tres persones que estaven fent una estada puntual en aquí. Llavors, per part meva ja és tot i llavors, si teniu alguna pregunta, penseu també que aquí hi ha el meu correu electrònic. També sempre el podeu buscar al directori de la Universitat de Girona i interactuar amb mi. Moltes gràcies.